i el Marc, som d'aquí, del celler Can d'Escarbut, un celler situat aquí al Penedès, a la part central del Penedès. Som un celler petit, que fem unes 50.000 ampolles a l'any, i bàsicament ens basem en tres pilars. Un és fer una agricultura ecològica, tant el que és a la vinya com en els vins. L'altre és fer productes que ens identifiquen el Penedès, és a dir, doncs, tots els nostres vins estan fets en varietats locals com el xarel·lo, el macabeu, o també en estils molt d'aquí, com el rosat. I després l'altre és que fer vins que doncs, la gent pugui entendre, perquè siguin fàcils de veure i que els quedi un record, que els quedi una inquietud. És el tercer pilar. Bé, aquests són els productes, la gamma de productes que ara mateix fem. Tenim una primera gamma que és la col·lecció vi, en què tots els noms dels vins contenen la paraula vi, i fem un blanc fet de xarel·lo vermell, una varietat molt característica d'aquí al Penedès, quasi desapareguda, el xarel·lo vermell, és com el xarel·lo amb la pell vermella. I després en merlot fem un rosat de llàgrima, és a dir, un rosat que no prensem el raïm directament, sinó que deixem que s'aixafi el tanc i d'allà surt el suc mateix, és un rosat de llàgrima, i un negre, doncs, un negre jove, de 3 mesos de criança en bota, que és el benvingut, que és en merlot. Binomi, atrevit i merlot. Després tenim una segona gamma, que són vins que nosaltres en diem de terrer, perquè són vins que cada ampolla, és a dir, cada vi, el raïm prové d'una sola vinya, i en aquest cas tenim l'hora fosca, que és un xarel·lo que passa 3 mesos en bota, un macabeu d'una vinya molt vella, com de l'any 70, i un xarel·lo vermell sol, és a dir, una varietat de xarel·lo vermell. Un vi del 2013, que el que li fem és una mica de maceració, no? De maceració en pell, d'unes quantes hores. Unes 8 hores aproximadament de maceració en premsa, perquè agafi una mica més de color i més d'aroma, i llavors el prensem i el acabem de vinificar com si fos un blanc, i separant les pells i els... Un vi únic, quasi característic, perquè a més es fan 800 ampolles i la veritat és que a més és un vi que potser aquí al Penedès hi ha ara mateix 5 o 6 elaboradors que facin aquest tipus de vi. És un vi molt curiós i a més molt representatiu del que és el Penedès, perquè és la veritat més hi és d'aquí. I de vinyes velles. Vinyes velles. I després amb caves tenim aquesta gamma que hi ha un rosat, un pinot noir, i després doncs el reserva, que és el d'Escarbut, que en aquest cas estem a l'any 2011, que porta xarel·lo, macabeu i parellada i una mica de chardonnay, i el Memòria, que és un compatge d'un 60% de xarel·lo i un 40% de chardonnay. Que és de 2008. Que és gran reserva. Nosaltres pensem que aquesta plataforma és una oportunitat perquè tothom de Catalunya pugui provar aquests vins, que moltes vegades amb el sistema clàssic de distribució el nostre mercat natural és més Barcelona i el Penedès, però moltes vegades arribar al que és a comarques moltes vegades és molt més complicat. O inclús a l'àrea metropolitana, en quasi no hi anem a l'àrea metropolitana. Llavors és una manera fàcil que qualsevol persona des de casa tingui aquests vins a les seves mans sense passar per molts puestos. Aquest és un altre avantatge, no? Que el vi ja d'aquí